perquè som i ens sentim catalans. Estimem i cerquem en la lliure abraçada l'esperit i l'eixample d'altres pobles de races i llengües diverses, i el tracte de tots, i el contacte, a profit de l'empresa comuna i urgent de mudar el món i els homes en la pau solidària i en l'entesa fecunda. Tots francs i benignes, generosos, fidels, sense enveja, tots plegats contra el focus de la vil cobejança, del diner corrosiu, dels terrors metafísics, dels paràsits amb vara o espasa o amb bàcul, de l'orgull de la sang blava i pútrida, del poder d'una força robada. Catalunya, València, les illes, la gran Catalunya amb la gent i la terra i la llengua, i el passat i el present i el futur que ens espera, bo, dolent, infal·lible. Tot depèn, sapiguem-ho, de la fe, de l'amor, de les obres, tot depèn de nosaltres, tot depèn sobretot de vosaltres, els joves.